El Fraikin Balonmano Granollers va sumar diumenge la primera derrota de la fase de grups de l'EHF en caure per la mínima a Romania davant del Constanta. El 28-27 final és un clar reflex del que va ser el partit. Un tira i arronsa entre ballesans i romanesos, en el que la permissivitat arbitral en els moments claus va ser determinant per la victòria del Constanta. A la primera part, el Fraikin aniria remolc del rival, tot i que mai va despenjar-se i va mantenir les diferències rondant els 2-3 gols. Això va permetre que a la represa els granollerins sortissin a per totes i es veiés un panorama de partit completament oposat, amb un Fraikin dominador i amb un esperit guanyador que en molts moments va fer emmudir el nombrós públic romanès. Tant és així que a 3 minuts del final, els de Carlos Vives posarien per davant aconseguint la màxima avantatge granollerina en el partit, 25-27. Un parcial de 3-0 i una més que discutible tabió arbitral, els col·legiats van menjar-se un penal en la darrera jugada del partit que ho podria haver canviat tot, van acabar per sentenciar les opcions del Fraikin.